Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos ENIA y Enyaq Coupé, Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo kodiak Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Un fum d'activitats extraescolars. On les podem trobar? Evidentment, així en Fira, Mercat, Gandia. Què tal? Molt bona vesprada. Bé, bueno, eh, realment ara és bon dia, perquè estem en el moment de la inauguració d'aquest espai eh, amb el qual es tanca aquest cicle ve la cita del 28M, elecció, si és que està cara paraeta, però per davant d'un cap de setmana ple d'activitats extraescolars. Anem a recórrer alguns dels expositors que estan ací, però anem a fer la introducció amb la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer. Vicenta, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la última cita de Fira Mercat Gandia, eh, i la veritat és que plena d'ofertes per als més menús de, de casa, bueno, i també per als no tan menús, no? Per, a, per a tots. Activitats per per el test lliure. Efectivament, és una, és una fira bastant important, no? és una fira que ja han fet a tres vegades i sempre ha tingut el seu públic, no? i ara està, hi ha estudis no, que de, del Ministeri d'Educació que diuen que el 90% dels xiquets fan activitats extraescolars, sí. no? o sigui, n'hi ha molt de benefici, no? eh, eh, eh a, augmenta l'autoestima, el treball en equip, la creativitat, no? I els pares pues, opten per aquestes coses, també la conciliació familiar també sí. és, és important, no? I també per a reforçar coneixements, o sigui, sea, n'hi ha un ventall gran d'activitats extraescolars mm. I, i, bueno, pues, els pares venen així, les famílies venen així, en els seus fills, no? I veuen tot, tot totes les possibilitats que tenen, o quasi totes, no? No estan totes així, per supòs, no? Sí. A més, que n'hi ha activitats de les que poden participar tot el cada setmana, i això també li dona un plus, no? Perquè els xiquets ja fan cosetes, no? i ho veuen, el que s'agrà, el que s'agrà menys, no? i bueno, mm. és una fira que per això la repetim, no? perquè té, sí. ha tingut èxit i els expositors s'ho demanen. és. I el fet de que siguin aquestes dates eh, no és casualitat, no, s'ha fet no, tota no. la idea perquè ja s'aproxima el fi del curs escolar i és el moment de començar pares, mares, eh, d'anar pensant en de cara a este temps d'estiu, de, estiu, no? Sí, perquè n'hi ha dos tipus d'activitats, no? les que a voltes se fan sol, per a l'estiu, no les escoletes d'estiu i, i de vegades també les que, les que duren tot el curs, no? Sí. Però esta és una bona data per això, perquè encara la gent este, no ha acabat el curs i la gent està pensant a veure què va fer, ah. què van a fer els xiquets, no? Per no estar després tot el dia a casa i, mm. bueno, doncs pues, sí, té el seu pues, si venen així no tindran que pensar molt perquè tenen sí, moltes opcions, sí, diran sí. me falten hores sí, per a triar de totes els atractius que, que hi ha. Tampoc és qüestió no? de que sí que s'estiguen tot el dia fent sí, coses, eh? Sí. però sí que la veritat és que... Sí, interessant el que sí, tenim Sí, així. sí, sí. sí perquè damunt se relacionen en altres xiquets i està bé. Així és. Eh, Vicenta, l'última fira, com a regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, ho trobaràs a faltar? Sí, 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 <laughs> sí però bueno, m'acostumaré com tota la vida, no? Així és, però sí. una bona experiència, sí, no? Sí, la veritat és que sí, és algo molt positiu, no? De fet, eh, bueno, pues les gràcies a tot el món al departament, no? perquè sense el suport del departament pues, no haurà sigut possible també a vosaltres, no? la premsa que sempre m'heu tratat molt bé, la veritat és que Y me aporta mucha gente, muchos amigos, mucha gente sí. que conozco, eso también es importante, ¿no? Bueno, traten bien que eso guaña. Bueno, pues gracias. <laughs> bueno, visita te volveremos a faltar. Yo ahora no es la Fira Mercat, que supuse que eso en el próximo... No me em voy eh, no em no, no. a explorar, ¿eh? No me a explorar. Tú te sigues estar porque Fira Mercat Gandia continuará. Sí. La criatura continuará te larga bueno, yo vindré, vida. Yo ¿no? vendré, yo vendré, yo vendré como sea, público, bueno com claro, como público, mm. sí, sí. Bueno, pues... ens eh, volem així, en Fira Mercat, Effectiva. val? perfecte. Bueno, Vicenta, de moment a disfrutar d'aquest cap de setmana, que això no va fer més que començar. Molt bé, moltes gràcies. gràcies bueno, ja hem vist l'última Fira Mercat d'esta edició, perquè continua. Anem a fer el recorregut d'alguns dels expositors, bueno, de tots, perquè podem anar fent un repàs ràpid per a que ningú es quede fora d'aquest magasin d'ací de Teresa Ford, eh, per a que tinguen més raons per les quals vindre així, a Fira Mercat Gandia. Bé, bueno, podríem començar per, per així. Crec que és Helena Entretés. Eh, què tal, Helena? Bon dia, què tal? Bon dia. Bé, bueno, comenta'ns eh, qui sou. Bé, bueno, així teniu tota la informació i les moltes possibilitats que oferiu com a entretés en aquestes activitats extraescolars, així en aquest expositor, no? Sí, així tenim les activitats extraescolars, el que treballem durant tot el curs, Eh, molta oferta, a part de, de les que veieu així, tenim moltes més, com l'anglès, com el ball, com l'esport. Mm. I ara el que també estem promocionant molt és les escoles d'estiu per a conciliar la, sí. la vida familiar, ah. que aquest any anem a fer de la màquina del temps. Mm eh, n'hi ha que fer atractiu, no? Que, que, que tenen, tinguin ganes de, de, de vindre vosaltres. Sí, sempre fem alguna temàtica. L'ambientació sempre és com que ens dona molt de xoc per a l'hora de les eh, activitats, les manualitats, qualsevol tipus de dinàmica, sempre sí. si té una, una temàtica pues, eh, atrau més i també mm. ens dona molt de xoc a nosaltres. Així és. Eh, bueno, treballo per a famílies, col·legis, ampes, ajuntaments i hotels. Que passen tots per així sí, per a conèixer-vos aquest cap de setmana. Que vaja molt bé. Així estarem. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, primera parada entre tres. Anem a continuar Gandialà per robòtica educativa. I així tenim a Víctor, que està en hora atenent d'aquest expositor. Què tal, Víctor? Hola, bon dia. Bueno, eh Gandia Lab eh robòtica comentan, se eh, bueno, és important estar así, no, com a activitat de tascola. És la primera vegada sí, que veniu a Fira clar. Mercat? No, no, ja la ja tercera, la veientar. tercera, sí. Bueno, ja comentas. Recordem quides la voste oferta, que aquí teniu una mostra larga, larga. Avoremos nosaltres eh, apostem per la diversi, diversitat, eh som un una escola educativa, que lo que fem és que eduquem a través de robòtica, eh, uh -huh. tenim plataformes de Lego Education, també del mètode Maker, que és de construir i manualitats, també tenim videojocs, però volem que no tot siga gaming, que sí. <laughs> avui en dia sí que estem molt de gaming, tenim coding, tenim Minecraft educatiu i estem molt orgullosos de, de la resposta que ha tingut la gent i de... Tenim equips de, un equip de competició que ja ha quedat campió de la comunitat valenciana en el disseny de robot, l'any passat vam guanyar el projecte a l'innovació tecnològica i la veritat és que en tres anys que portem a Barça en Gandia estem molt contents de la resposta de xiquets i... Sí. i de la gent. Que ja s'ha fet un lloc, robòtica educativa, mètode maker, educació en Steam, eh, coding, bueno, qui vulgui que passe perquè eh, teniu així les mostres eh, en diferents escenaris i també eh, taules per a, per treballar-ho. Que passen i vos coneguen, no? Molt bé, sí, que passen per així, així <laughs> Bueno, moltes gràcies, Victor. Gràcies a vosaltres. Bueno, seguim nosaltres eh, perquè crec que són eh, vora 14, 15 expositors que estan formant part d'esta fira. Anem així la taula de Lucila i ella és Alicia. Alicia, què tal? Hola, bon dia. Bueno, tallers de cuina romana, mosaics i molt més. vas per així sí, per a que la gent des de casa vega el teu expositor. Eh, molt de temps eh, en el sector treballant. Mm, no massa, fa... Ah. No, no, arriba a dos anys. O sigui, dos anys, però bueno, bueno tens molt que oferir. Eh, així tenim una mostra... Eh, Quina és la teua dinàmica de, de treball? Teua... Què ofereixes? Bé, jo sóc arqueòloga de ah. professió i bé, el que, el que estic oferint són multitud de tallers, eh, no només per a xiquets, també per a adults. M'he especialitzat en, en cuina romana, eh, en, en vi, en, en menjar en, en general, ah. però també eh, últimament he estat decantant més per el tema dels mosaics, que també crida molt l'atenció sí. per als xicotets i grans artistes de casa. I també estic, eh, estic provant també fer els tallers de, de corones de llorer, eh, també tinc tallers d'escriptura de, de, de romana, Ahà, sí, veiem així sí, que ho tens tot mm. molt ben explicat sí. a taula més romans faig el meu primer mosaic sóc un autèntic emperador escric com un vertader romà jo crec que això entra pels ulls sobretot als més joves Sí, sí, bueno, joves i no tan joves eh? a tot el món li, li crida molt l'atenció i a més intenta fer-ho d'una manera molt divertida, parlem sí. un poc de tot i així és com pensa jo que la gent és, és com apren més, sobretot els xiquets que tenen molta curiositat i se sorprenen de moltes coses de les que parlem en els tallers és bueno, important tindre els coneixements però també té un bon mètode per a traslladar-los i ah, pues, veiem que la taula de Lucila ho té claríssim. Que vagi molt bé la Gracias. Fira. Moltes gràcies bueno, Seguim nosaltres. Estem en el moment de l'inauguració jo crec que anem a pillar eh, Active Play a Mònica que està preparant últimament els detalls eh, Mònica, què tal, com estàs? Què tal, molt bé. Bueno, eh, tornem a retobar-nos esta vegada en Fira Mercat no podies faltar eh, perquè parlar d'activitats extraescolars, les moltes possibilitats en Active Play eh, teniu molt, molt que dir, no? Eh, un poc, recordem ràpidament, eh, perquè feu de tot. Sí, fem tallers sensorials, tallers de xoc, contacontes, tot tipus d'activitats de, de, de manualitats, uh -huh. Nos enfo ens enfoquem sobretot en l'aprenentatge eh, manipulatiu uh -huh. i pràctic. Així Vull dir, tenir res teòric, simplement per a la vida. Així és, palpar i, sí, i experimentar. experimentar. Per això estàs muntant així aquests sí. diferents espais, per a que els que vinguin així a Fira Mercat aquest cap de setmana puguen, puguen conèixer-te eh, utilitzant no, els teus sí. recursos. Sí, Perfecte. Per a descobrir-hi i disfrutar al mateix temps, sí. Descobrir i disfrutar al mateix temps, perfecte. Bueno, moltíssimes gràcies, Active Play. El deixem que acabi ja d'últimament sí. detalls, perquè això ja va a obrir les portes. Gràcies, Gracias. gràcies. Bueno, ja hem vist a Mònica en Active Play, que també està present sí, en, en esta fira. Allà anem així, perquè, clar, l'ego ja veuen l'expositor cantera d'empreses eh, que té molt que oferir i així tenim eh, a Luis. Lluís, què tal? Què tal, Dani? Molt bé. Doncs pues, tornem a veure així eh, cantera d'empreses en Fira Mercat perquè tenim molt que oferir en quant a activitats extraescolars per a grans i per a menuts. Correcte, sí. Nosaltres, més que una activitat escolar, som un projecte educatiu complet, com ja saps, que participen en moltes empreses i tenim molts projectes a destacar este any en el projecte de Legoland, que estem ah. preparant en una startup en xiquets, que ja te contaré més endavant. Sí. Tot el que tenim de robòtica, de sempre, de programació, que cada vegada anem a més. I aquest any el que a d'estacar és la, la primera acadèmia d'eSports de, e de tota la comarca que comencem en un sí, nou projecte. Sí, sí. Bueno, així teniu, ho teniu tot bon, ben preparat, eh, a més dels models que tenim així de, de Lego, per a també manipular i experimentar, eh, perquè això atrau molt, no? Al, a la gent que vinga així a Fira Mercat, això eh, li crida l'atenció. Clar, és una forma de, de, pues, de creativar, de fomentar i de que la gent, tant xiquets com adolescents i més majors, puguen expressar les seues idees també de manera gràfica i de manera la vida Real. Así descobrir, crear, construir y el que dié, más si ya teniu en este Raconet, eh una acadèmia de esports, se entrena com un professional, però ni ha moltes possibilitats en aquestes taules, no? Clar, perquè aquestes taules o aquests equips són setups complets actuals que l'utilisem per a programació en Minecraft, chiques de set de 8 ans, també programació en Roblox, que fem videojocs en ells sobretot ja més majors en Unity 3D i, i la nova part de, de G Sports, que tenim un entrenador i tenim moltes coses a dir. Ah, sí, pues, qui vulgui escoltar-vos té la possibilitat este cap de setmana de passar eh, durant tot el cap de setmana en esta última fira mercat que no deixa passar l'oportunitat. Luis, que vagi molt bé el cap de setmana. Igualment, moltes gràcies. Aquesta pues, esta és l'oferta de cantera d'empreses que està així eh, en aquesta oferta tan variada i diversa. Anem a parlar d'esport, d'esport amb tota una campiona. Així tenim bàsquet Institución, así vas a posarme en así Alto Costal. Eh, bueno, no sé si fas B en Posarme Alto costado, estarás acostumbrada. María Pina, ¿qué tal? ¿Qué tal? Encantada de bueno, estar aquí. Eh, supongo que, bueno, es tu primera experiencia aquí en sí. esta fila Mercad Gandía, que la verdad es que es mucha la gente que pasa por este, por este espacio. Y tú has venido aquí eh, a hablar de, de, esa, de la oferta ¿no? de, de básquet, institución, uh -huh. eh, campus de verano, pero sí. mucho más, ¿no? Lo que ofrece. Sí, al final nosotros nos, nos movemos mucho por eh, educar a través del deporte eh, y en diferentes eh, rangos. ¿no? Tenemos actividades extraescolares, tenemos campus de verano, trabajamos con personas con diversidad funcional, pero específicamente pues, hemos venido aquí a promocionar eh, el baloncesto. Que Gandía es un pueblo y una ciudad muy sí. de baloncesto y, bueno, y, y no hemos tenido suerte con la liga, la promoción de ascenso, pero bueno, Mallorca no ha, se han conseguido resultados, pero eh, lo han puesto tercera, difícil a la tercera de la vencida. <laughs> sí. Sí, en particular, como te comentaba, vendríamos a promocionar eh, nuestro campus de, de Gandía, que es ¿Sí? la última semana de julio. Ajá. Tenemos entrenamientos en inglés, eh, entrenadores eh, con experiencia eh, internacional, que vienen de Italia, de, de Londres. Estaré yo, eh, bueno, mañana también estaré aquí, traeré mis dos medallas, una de ellas Ahí. la Eurocup con Valencia Basket. Así es, oye, ya que has nombrado las medallas, bueno, campe eh, campeona en la selección española absoluta del Eurobasket 2019, sí. y dices que mañana... ¿Vas a traer las medallas sí. para...? Mañana haremos un par de sorteos eh, con eh, campus gratis para los jugadores y las jugadoras que se acerquen. Eh, para participar en el, en el, en el regalo eh, lo que haremos es traer las dos medallas, haremos una foto eh, y eh, sortearemos una camiseta mía también firmada. Eh, así que nada, animo a todo el mundo que venga que... Que nos conozca, que, que vea lo que vamos a sortear, que se pruebe la medalla, que se haga su foto y, y nada, que se animen con el baloncesto y aquí estaremos esperándolos. Bueno, yo creo que ya lo has vendido todo de maravilla. si es que y de manos de, de una de una campeona. Pues nada, que vaya muy bien. Eh, es un placer eh, tenerte aquí en esta Fira Mercal Gandía eh, y a practicar deporte, que es bueno para el cuerpo y para la mente. Sí, es salud y, y bueno y al final eh, la diversidad de las personas y, sí. y un empuje a la sociedad que el deporte siempre siempre beneficioso. Así es. Valores importantes los que se consiguen. Bueno, María, muchísimas gracias, gracias y que vaya bien el fin de semana. Muchas gracias. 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 Bueno, ya han visto a María Pina que está presente así eh, para donar, eh, la, su la su aportación en estas actividades que podemos tener. Bueno, seguimos así eh, y tenemos también a tota una campeona, de campeona, campeona, Club de Correr, el Garbí Gandía. Ainhoa, ¿qué tal? Muy buenas, ¿qué tal? Bueno, aquí estás con tu expositor participando, eh, porque el Club de Correr de Garbí es más que un club, es más que deporte y la gente tiene la opción de conoceros y formar parte, ¿no? Sí, claro, nosotros seguimos entrenando el alto nivel a las competiciones que vienen de Campo de España, pero no queremos que la escuela se quede atrás. Entonces una escuela de junio para que continúen los más pequeños y en la escuela de verano para todo el que quiera conocernos y. Inicias en el atletismo. Eh, iniciarse en el atletismo, aprender eh, valores como personas. Eh, yo creo que es una buena oportunidad porque es mucho más, ¿no? También pasárselo bien, ¿no? Porque hay buen, buen ambiente en la escuela. Sí, claro, eso es lo primero, lo principal, pasárselo bien, conocer gente y no es solo un deporte individual, sino que eh, es un equipo, al fin y al cabo, eh, deportes eh, colectivos en los que se juegan coordinación, un poco de todo que aprendan y que se inicien en nuestro deporte que es el atletismo, que no solo es correr Así es. Bueno, ir ya formando a futuros campeones o campeonas que es todo un lujo, eh, no, muchísimas gracias A vosotros. Que vaya bien el fin de semana y que tengas mucho trabajo. Sí. Bueno. Gracias, gracias. Bueno, seguim nosaltres, perquè estem a la recta final. Eh, estan ja les regidores encalçades per Vicenta Ferrer eh, com a regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç eh, fent l'obertura oficial, no? Crec que les portes ja estan obertes, recorden, tot el cap de setmana eh, podran estar així eh, per a conèixer les activitats, no només activitats extraescolars per als més menys de casa, sinó també per a tots, per als adults eh, també. Tenim així, Robotiquits, eh, i ens atén Pedro. Pedro, què tal? Buenos días, ¿cómo estamos? Muy buenos días, pues encantados, eh, Pedro, queremos conocer, estamos haciendo un recorrido, eh, conocer eh, cuánto tiempo lleváis en el, en el sector como RobotiKids y, y cuál es vuestra oferta. Pues llevamos casi siete años en el, en el sector y nos dedicamos a las extraescolares, a realizar extraescolares de robótica y tecnología. ¿vale? Eh, estamos por toda la provincia, ¿vale? Eh, y enseñamos a los chavales desde los más a los niños de entre desde los 4 hasta los 14 años. Sí. Eh, los pasos básicos para que aprendan a programar, que aprendan el mundo de la robótica, eh, diseño 3D, hacemos realidad virtual, un poquito de todo, puesto que se, es, eh, es, eh, son profesiones de futuro. Claro. Y lamentablemente a día de hoy, si quieres estudiar esto, te tienes que esperar a la universidad y ya sí. tienes que llevar una base. Entonces, nosotros claro. estamos plantando la semillita para que ellos puedan, eh, puedan trastear, puedan bichear y claro. puedan hacer lo que lo que les lo que de verdad les gusta. Además, sí. esto se ponen a hacerlo y se olvidan del tiempo. Sí. Te olvidas ah, que van, tienen niño. Van trasteando, van trasteando y van aprendiendo, se lo van pasando bien. Eh, vamos, porque tenéis aquí en la, la mesa y completáis con una una zona de actividad, ¿no? Exacto. Aquí lo que vamos a hacer hoy, eh, normalmente esto se programaría, estos robos se programarían, ¿vale? Uh -huh. Para que eh, siguiesen un, un camino, eh, pudiesen coger fichas de eh, fichas de color, etcétera. Uh -huh. eh, aquí hoy lo que vamos a hacer básicamente va a ser dejar que los niños los controlen, ¿vale? Y hacer unas pequeñas carreras y pelea, lucha de robos que les encanta. Uh -huh. Así es, que, que se enfrenten mientras van aprendiendo y disfrutando. Pues que vaya muy bien eh, y a disfrutar Robotikits. Y, y quien quiera saber más, que venga aquí y, lo, y lo, os lo pregunte, que encantados. ¿no? Eh, efectivamente, les damos perfecto. toda la información sin ningún problema. Vale, perfecto. Bueno, pues muchas gracias. Gracias, gracias, gracias. buen fin de semana. Bueno, seguidnos al 3. Digimanga también forma parte. De esta fila Mercat Gandia y así tenemos a Sandra que en Soconte. Sandra, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? Bueno, Digimanga, escolar dibujo, digital, manga. Eh, Molde TEMS, forman parte de temps, eh, de esta iniciativa empresarial? Pues ahora ya unos siete años. ¿Siete años? Sí, esos siete años, sí. Bueno, ¿Y, y ¿qué, qué trabajas? ¿Qué, qué, qué ofreces? Toda la información está aquí, pero haznos un resumen. Pues lo que hago es les enseño a los niños cómo dibujar desde cero sus personajes favoritos sí. y eh, de manera que mantenga la proporción. Y lo dibujamos siempre en, desde cero en las tabletas iPad Ajá. con un programa de dibujo. Claro, aquí vemos en la pantalla desordenado, por ejemplo, sí. cómo se va formando el color en el dibujo sí. eh, para que visualmente eh, tengan claro qué es lo que. Eh, en qué pueden jugar y aprender. ¿no? Sí, esto es una grabación de, de cómo lo ha dibujado claro. una niña. Uh -huh. Sí. Es, es fantástico. Bueno, pues eh, que vaya bien el fin de semana y... que se te, se te monten aquí colas de gent que quiera conèixerte. Gracias. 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 Bueno, Jan Bist la varietat de ofertes en este tipus de d'activitats eh encara ni han algunes mes, así tenim Aietres i Scraps. Eh, hola, mol bona vesprada. Hola, bona vesprada. Eh, Rosi? Sí. No, sí. Bueno, comentanse, eh, así tenim Aietres i Scrap, eh quina és la vostes oferta en en esta fira mercat de Gandia. Vale, pues eh, jo em dedicat a fer fastallers, vale, de al lettering amb rotulador de de punta de pinzell. També faig cursos durant el curs escolar, vale, eh de, bueno, de setembre a, a juny sí. i també faig alguns cursos intensius en aran estiu. Uh -huh. Eh, bueno, segons veiem així, potència, la creativitat, millora la coordinació, major concentració, relaxació activa, augmenta l'autoestima, eh, tot això practicant el lettering. Sí, i només, només un poquet cada dia, sí, és sí, es, es, nota, la veritat és que es nota vinga a comprovar-ho, que vinga així, sí, que el pregunte que, i que arranque, ja tens ahí la taloeta preparada. Sí. Bueno, Rosi, moltíssimes gràcies i que vaig a veure aquest cap de setmana de Firament. Vale, moltes gràcies. Bueno, ja hem vist el lettering, eh, quins són els beneficis que té esta pràctica com a activitat extraescolar també, eh, bueno, veiem que també estarà Gandia Surf fent l'oferta de les seues activitats extraescolars eh, durant els pròxims mesos i anem a acabar, eh, clar. Quan parlem d'activitats extraescolars no podia faltar els idiomes i així tenim a Helen Doron English que eh, va a mostrar-nos la seva oferta i volem que ens ho conte, la tenim ja així, ultimant detalls en aquest moment de la inauguració. Sandra, què tal? Hola, molt de gust. bueno, eh, fantàstic l'espai que t'han instal·lat eh, per a que juguen. Eh, això és traslladar una de les aules de Geren Ingrid a ah, sí, no? Perquè el que intentat, veiem sí. és el que trobem en els centres. Clar, quan entrem a una de les nostres aules són espais diàfans, els xiquets asseuen en terra, no portem sabates, no tenim mobiliari, no tenim cadires, simplement és un espai com aquell d'allà i el que fem és cada vegada traguem una caixa i la caixa és molt màgica perquè cada dia surt alguna cosa distinta i ells no saben què esperar. <laughs> bueno, I tot això eh, és escenari per aprendre anglès. Per descomptat. Amb una metodologia diferent, no? Podríem dir. És una metodologia pròpia, portem més de 35 anys desenvolupant-la i portem més de 15 a 5 en dia uh -huh. i es tracta pues, d'un sistema propi que està especialitzat en educació temprana. Es comencem amb bebès, que no sí, és molt sí. usual. si fins ja adolescents, ah. tenim de totes les edats al centre. Ja. Ara que has dit que comencem amb bebès, eh, parlar d'idiomes, eh, quan més pront, millor. Per descomptat, sempre. Quan més aviat comencem és molt millor perquè els xiquets quan són tan petits són esponxes i la veritat és que és increïble veure com avancen. Així és. Pues, eh, moltíssimes gràcies, Sandra. Gràcies. I a disfrutar. I que aquest espai que hi avui, perquè encara no han obert les portes en l'inauguració, que ho tingues ple tot el cap de setmana. Això esperem. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Bueno, ja hem vist. Amb Gerent Doron en English, acabem el recorregut eh, per les diferents expositors que formen part d'esta Fira Mercat Gandia. L'última Fira Mercat dedicada a aquestes eh, activitats extraescolars, però que és molt més que això. L'última Fira Mercat d'esta edició, d'este cicle, perquè després ja venen les eleccions el 28M ve l'estiu, però suposem, perquè donats els resultats, que Fira Mercat continuarà i si no passa res, nosaltres seguim així per a contar-ho. Però, de moment, este cap de setmana, passe per així, disfruten, sobretot en família, ja veuen moltes opcions amb Fira Mercat Gandia. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, kamik Karo Kikodiak. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol Skoda Jorro Importa patrocinate el magazín Diario de Telesafor.